asistir a la conferencia que fue de grado. Els elefants. On viuen els elefants? Els elefants viuen a Àfrica i Àsia. L'elefant africà viu a Àfrica, pot mesurar fins a 4 metres i pesar més de 5.000 kg. És l'animal terrestre més gran de la Terra. Té les orelles molt grans, mascles i femelles tenen ulls. Té la forma de dormir. L'esquena enfonsada i el llep al final. L'elefant asiàtic viu a Àsia, pot mesurar fins a 3 metres i pesar 5.000 kg. Són els elefants utilitzats així perquè el dos són intel·ligents i obedients. Té les orelles petites i arrodonides. Les femelles no tenen ulls. Té el front prominent i les... Té el front prominent i les tenen enfonsada. Com viuen? Els elefants són herbívors. Mengen arrels, herba, fruita i escorça. Mengen fins a 135 kg al dia. Les femelles i les cries viuen en manada. El mascle viu sol, viu allà on hi ha menjar i aigua. Viatgen al capvespre per fer l'escador i mengen al matí i a la nit. Com es reprodueixen? Els elefants són mamífers perquè neixen de la panxa de la mare. Els elefants tenen l'embaràs més llarg de tots els mamífers. Dura quasi 22 mesos. Els elefants ja quan neixen pesen 90 kg. I fan 1 metre d'alt. S'alimenten de la llet de la mare entre els 2 i 5 anys. Per a què serveixen els ullals? Són els dents i sistemes superiors i solen mesurar 1 metre, però poden arribar a fer 3 metres. A més, fluïen la terra buscant aigua i aliment. També arreglen les coses dels arbres per les aves ja es desfenen i ataquen a les ulls. Per a què serveixen les orelles? Termoregulars. Fan passar la sang de cos d'orelles i la refreia. També les fan servir com una vana. Comunicar-se. Poden sentir soroll des de molt lluny. Mouen les orelles per assenyalar altres elefants. Gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat.